Tot el que veureu en aquest programa ha passat. Els fets, els llocs i els noms són reals. En algunes descripcions d'aquest programa podria ferir sensibilitats. Relatem crims reals. La realitat i la mort no tenen sensibilitat. Bon dia a tothom, soc Aina Estabanella. En el programa d'avui us presentarem un crim que va succeir a la Terra Baixa. L'any 1896, al molí de la Terra Baixa es va trobar el cadàver d'un home anomenat Sebastià, ferit amb arma blanca. Què va passar? Qui va ser el culpable? Intentarem posar llum a la foscor. En Manelic era un home dolent. Em va fer fora del molí a conseqüència de descobrir un dels seus secrets millor guardats. Jo en aquell moment era molt jove i a mesura que he anat creixent m'han anat encaixant més les coses. Ho vaig fer jo i ho tornaria a fer. Un abusador no se li pot permetre viure. Un enfrontament, pèrdua de nervis i accions amb repercussions. Mai m'oblidaré d'aquell dia. El Sebastià em va tindre enganyat, tot i que els fills se'n va advertir. Si ho hagués sabut abans, no hagués comès aquest error. La Marta era víctima dels abusos del Sebastià. Les intencions del Sebastià era casar el Manelic amb la Marta per ocultar la seva relació. Sí, ho sap tot el molí. Sí, i tant. Sí, En Manelic. En Manelic. en Manelic. Hola, pana! En Manelic era... Torna, que havia donat el pell molt tard. Què dius, patada? Mireu-li les cames. Va, bé! Dóna-li otra vez! Que ja està gravant! Para vídeo! A veure quin plano! A veure quin plano! Hòstia puta, Bet! Ja? Bet!